Avui és la segona tanda del cicle de conferències i conferències Coneguem les Illes Balears. I està organitzada per la FOLC i de fet agraïm també la participació de l'Espai Mallorca i el suport de la Fundació Catalunya Fons i el Departament de Presidència de la Generalitat i la Diputació de Barcelona. I avui el nostre ponent és el periodista, poeta, traductor i crític literari Sebastià Bennassar. És un indígena procedent de la ciutat de Palma, on va néixer, es va formar i començar a treballar en el món del periodisme balear, després de fer estudis d'Humanitats a la Universitat Pompeu Fabra i el màster en Història del Món per la mateixa universitat. I aleshores jo, mirant la seva obra, hi ha 4 aspectes que m'interessaven d'ell, de les múltiples activitats que fa. I el primer seria la seva dedicació al periodisme, l'assaig i l'activisme cultural, molt variada, però sempre veus que està amb el tema o el rerefons dels països catalans, la cultura, la llengua dels països catalans, d'una manera jo crec que molt seriosa. El segon aspecte seria la seva connexió amb la llengua i cultura portuguesa, pel que sembla, no? Que va estar uns quants anys, del 2009 al 2013, sembla, es va dedicar a fer classes i a tenir activitat a diferents universitats de Portugal. I suposo que aleshores això, la traducció del portuguès al català i a l'espanyol, suposo que és una de les activitats que té. La tercera seria la dedicació a l'activisme, tant d'estudis, de promoció i congressos, festivals enfocats a la novel·la negra en català. I impulsa el Festival Tiana Negra, sembla últimament, que ja n'he sentit a parlar a través de la Joana, dedicat a aquesta modalitat de novel·la. I després la quarta seria la dimensió de narrador en relats breus i novel·la negra, que l'ha portat a impartir cursos d'escriptura creativa i clubs de lectura a diferents espais cívics i biblioteques. A mi m'agrada especialment en aquest camp narratiu Les mans del drac, aquesta novel·la que sí, com vaig comprar a casa, no sé si no sabia ni que teníeu la relació, i escrit amb un humor molt corrosiu i sorneguer, que enllaça amb aquest títol 10 moments d'èxit en 30 segles d'història, penso jo que agafa aquesta cosa sorneguera. Un cada 300 anys. I també una altra cosa que m'ha interessat, que la vaig llegir amb molt d'interès, és una mena de pamflet en defensa de la lectura i la democratització de la cultura, que es diu Per una república lectora. Em sembla que vas començar a circular l'any passat. Sí, amb la web. I que sí, ha produït molt en els ambients en què jo em moc també una certa d'això de si era bo o no era bo, era defensable el que estava escrit o defensava en aquest pamflet, o es tracta de que la democratització de la cultura funciona d'una altra manera i no allò de tenir la pròpia biblioteca i els propis gustos no acaba de... no sé. És una cosa que vaig veure que interessava a la gent per fer una discussió. És membre de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana i del PEN català, no? Em sembla que ets de la Junta Directiva en aquests moments. Bueno, i aleshores ha titulat Illes contra el temps, 10 moments d'èxit en 10 segles d'història, i 10 segles d'història són 3.000 anys, no? I 10 èxits repartits en 3.000 anys, doncs ja veurem a cada centenar d'anys que pertoqui un d'aquests èxits, no? Doncs tens la paraula. Doncs moltes gràcies. El primer de tot, gràcies per convidar-me. Jo crec que us l'heu jugada una mica,
en el sentit de convidar un escriptor a parlar d'història, fa que l'aproximació sigui d'una altra manera. Jo és veritat que he fet un màster en Història del Món, però fer un màster en Història del Món a la Pompeu Fabra en 9 mesos també és com aquest títol, no? Intentar incloure la història del món en 9 mesos és tan pretensiós com intentar trobar 10 moments d'èxit en 30 segles d'història. Quan avui ho anunciava a les xarxes socials, hi havia algú encara més irònic que me deia i no ho haurem fet llarg. No? Com dir, vols dir que hi ha 10 moments d'èxit en 30 segles d'història? Bé, jo estic convençut que sí, però el que hem de fer és començar desmuntant un mite. I el mite és aquest, les Illes Balears no existeixen. Això per començar. Quan qualcú del Principat diu allò de les nostres illes, no sabem ben bé què són. I quan algú diu, tu ets illenc, dius, bueno, no. Jo soc o mallorquí, o menorquí, o ibicenc, o formenterenc, però ningú se sent balear. Una enquesta de Gadeso de l'any 2013 diu que només un 7% dels ciutadans se senten balears i a més donava la dada que menys del 20% dels illencs han viatjat a les 4 illes. D'aquest 20%, la majoria dels que sí que han viatjat a les 4 illes són mallorquins. Evidentment, per un formenterer anar a Menorca és una cosa molt estranya i per un menorquí també. I entre altres coses ho fa el fet que no existeix cap avió que vagi de forma directa entre Eivissa i Menorca o entre Menorca i Eivissa i per tant, si un vol anar d'una forma barata de Menorca a Eivissa, el que ha de fer és agafar un avió i passar per Barcelona i agafar un altre avió i anar de Barcelona a Eivissa en companyies de baix cost, que això sí que és possible fer-ho. Jo una vegada per anar des d'Alacant a Eivissa, estava fent un llibre sobre el rei en Jaume, vaig haver de passar per Madrid i agafar aquell avió de Spanair que finalment després va rebentar un parell de viatges més tard. Doncs vaig agafar exactament el mateix avió. Per tant, el sentiment de balearitat jo crec que no existeix, o que existeix molt poc, però en realitat és que això és una cosa que ve de molt lluny. Ja els clàssics distingien les Balears únicament com a Mallorca i Menorca i les Pitiüses com a Formentera i Eivissa, per tant no estàvem inventant res nou. Després, la imatge d'aquí sota és un puzzle amb 4 peces que no encaixen per recordar el famós eslògan que es va inventar el primer pacte de progrés, 4 illes, un país, cap frontera, que s'ha vilipendiat de forma notable durant tots els anys següents dient allò de 4 illes, cap país, tot fronteres, no? Que d'alguna manera seria el que defineix en bona part les Illes Balears. De fet, la ínclita presidenta de la presó de Palma, Maria Antònia Munà, que ja sabeu que està presa pels seus afers de corrupció, som una comunitat autònoma en aquest sentit sí una mica diferent. Els polítics han acabat entrant a la presó. Jaume Matas va menjar cochinillo a Segovia durant 9 mesos, perquè no sé si sabeu que a la presó de Segovia els divendres donen el cochinillo que ha sobrat del restaurant tota la setmana, el duen a la presó i els presos mengen això. Per tant, Jaume Matas va estar menjant cochinillo a costa de l'erari públic durant 9 mesos i la Maria Antònia Munà continua a presó i feia aquestes declaracions en el diari El Mundo, Baleares no existe, quan ella era presidenta, i amb una foto amb Francesc Antic, president del Pacte de Progrés. Bé, doncs, partint d'aquesta concepció de que les Balears no existeixen, ara intentar trobar 10 moments d'èxit doncs és complicat, però ho farem. Clar, el gran moment d'èxit seria que les Balears existissin, i que les Balears existissin formant un conjunt amb la resta de territoris dels països catalans. Ara bé, crec que el que sí que existeix és cada una de les illes. El sentiment de pertinença a l'illa és molt fort, no? És a dir, el 78%, aquella mateixa enquesta es deia que el 78% dels menorquins se senten menorquins, independentment de la seva relació amb l'estat espanyol, que hi havia un 35% que se sentien tant menorquins com espanyols,
un X% que se sentien només menorquins, un altre X%, etc. Però el 78% se sentien menorquins, el 64% dels mallorquins se sentien mallorquins i el 80% dels ibicencs se sentien ibicencs i el 92% dels formenterens se sentien formenterens. No? Per tant, en funció de la mida de l'illa, a vegades el sentiment també canvia. El que sí que és cert és que el primer moment d'èxit de les Illes Balears és la cultura talaiòtica. Ens hem de remuntar molt endarrere, ni més ni menys que 1.600 anys abans de Crist, és a dir, fa 3.600 anys aproximadament, i la cultura talaiòtica s'allargarà en moments d'oscil·lació fins a l'any 123 abans de Crist, que és quan Quintus Cecilius Metellus conquereix definitivament Mallorca i la incorpora a la cultura romana. Aquesta cultura talaiòtica es produeix només a Mallorca i a Menorca i efectivament és a Menorca on trobem els moments més exitosos o els monuments més exitosos. Hi ha diferents perioditzacions que podem discutir perquè hi ha dos grups, ja sabeu que a la història del món sempre hi ha dos grups com a mínim per cada cosa. És a dir, quan es van inventar els taxis, el primer que van fer va ser crear dues associacions del taxi diferenciades. I en la prehistòria de les Illes Balears hi ha dos grups diferenciats, els estudis clàssics de Rosselló Bordoi, d'una banda, i els estudis més contemporanis del grup de Guerrero i companyia, que fan canviar aproximadament 500 anys el període històric. Però agafant el més clàssic, dirien que entre el 1500 i el 1000 abans de Crist es fan els grans talaiots, les rametes, etc., que després tenim un talaiòtic segon que aniria de l'any 1000 fins als 700 abans de Crist, on s'abandonen els habitatges anteriors i comencen els poblats fortificats, i després tindríem el talaiòtic 3, que abastaria des dels 700 abans de Crist fins al 350 aproximadament, on el que fan és ampliar les estructures defensives. Per què? Doncs perquè ja hi havia hagut, això ho veurem més endavant, la creació fenícia d'Eivissa i per tant els fenicis ja estaven fent intercanvis comercials i per tant s'acostaven a Mallorca i a Menorca i els talaiòtics es defensaven d'aquesta presència, i després el talaiòtic final des del 350 fins a la conquesta romana. I a la imatge podem veure la rameta dels tudons de Menorca i com devia ser una recreació una mica divertida de com devia ser la vida en un talaiot, que dius, home, per què estan tots a dalt? Doncs perquè es veu, si veieu tots els ramonets aquí dalt, això de prendre el sol és una de les coses que ens ha identificat en els balears des de sempre, i es veu que pujaven aquí dalt a prendre el sol. Una altra de les coses curioses que van fer, tots el moment d'èxit té moments de fracàs, el moment de fracàs de la cultura talaiòtica és aquest. Si veieu aquest bitxo, és el Miotragus balearicus, extingit des de fa aproximadament uns 1.000, o sigui, des del 1000 abans de Crist aproximadament. Aquesta simpàtica cabra rata, el nom és així, Miotragus balearicus és una cabra rata, era un animal que no tenia competidors fins que van arribar els humans a les illes. El Miotragus va arribar quan Mallorca, Menorca, Eivissa i Formentera formaven part del territori continental i quan va arribar els moviments sísmics que les van separar, van quedar aïllades sense cap depredador que se les mengés. I què va passar? Que van evolucionar fins a aquest aspecte reconstruït aquí que feia que, evidentment, es van acostumar a no haver de córrer perquè ningú els perseguia i es van acostumar a, en els seus ulls, tenien només visió frontal i no tenien visió lateral perquè no tenien depredadors. Les banyes que tenien no servien per res, eren purament decoratives i van passar, amb una forma de córrer menys, no sé què, a desenvolupar-se fins a pesar aproximadament uns 12 quilos per uns 50 centímetres de cos. Per tant, diguéssim que eren extremadament lents. Quan van arribar els pobladors de l'època, doncs se les van menjar sense cap problema i el que tenim són els ossos, que podeu veure aquí baix, reconstruïts. Per tant, el Miotragus balearicus va estar implicat de forma directa en la supervivència de la cultura talaiòtica, va ser una de les seves fonts d'alimentació, però malauradament doncs, ara no tenim el bitxo per poder-lo veure. Segon moment d'èxit de les Illes Balears, els foners, el gran moment en què esdevenim allò que hem sabut fer tan bé durant el temps, que és ser mercenaris.
els Forners Balears són un cos d'exèrcit propis de l'edat antiga, format exclusivament per indígenes de les Balears, essencialment menorquins, en principi, i primer van anar amb els cartaginesos. Aníbal conta la història que travessa els Pirineus amb 2.000 foners baleàrics al capdavant i que en deixa 500 per Asdrúbal, per defensar les seves posicions, però que anirem trobant-los al llarg de la història, des de finals del segle V i del segle IV i el començament del segle IV abans de Crist, fins a la guerra de les Gàl·lies de Juli Cèsar, on el propi Juli Cèsar esmenta que són un dels seus cos d'elit. I què feien els foners balears? Doncs d'entrada eren el primer cos que entrava al combat. Les fones eren molt més precises que els arcs, i a l'hora de destruir, del poder de destrucció d'una pedra d'aproximadament mig quilo de pes, una pedra més o menys així de gran, llançada amb una bassetja o amb una fona, contra el que seria un cos humà o un grup d'humans, encara que estiguessin allà amb escuts, era el poder de penetració molt més bèstia que no el dels arquers. Per tant, els primers que entraven per destrossar al màxim les defenses eren els foners balears. S'acostaven tot el que podien a l'enemic, màxim un tret d'arc, de distància, i llançaven les pedres. Eren molt efectius també a l'hora de fer setges, perquè a les pedres, clar, les fortificacions moltes vegades eren de fusta i aquestes pedres eren capaces de penetrar-les. Llavors, quan havien fet molt de mal, entraven els arquers, i quan els arquers i els foners ja havien fet la seva lluita, es retiraven i deixaven pas a la infanteria. I en algun cas, molt poc, a la cavalleria, quan anaven amb l'exèrcit romà. Després, el que sí que feien era negociar molt bé el seu preu. Com que eren les tropes d'elit, es considera que un foner balear, com a mínim, a la Segona Guerra Púnica, eren els que estaven millor pagats de tot l'exèrcit d'Aníbal, perquè si no s'amenaçaven a anar-se'n amb els romans, que és el que va acabar passant, i, per tant, ja els interessava pagar-los bé. Llavors tenim aquí tres imatges curioses. Aquesta primera d'aquí està treta de la Viquipèdia i dius, home, foner balear o foner grec? Si li veiem el nas una mica grec, la túnica també una mica grega, l'única cosa que és certa és que la bossa és definitivament més o menys semblant a la que portaven, perquè duien les pedres aquí dintre, i duien tres fones. La primera era la fona de més lluny, la segona la mitjana i la tercera, que està al cap, és la de més a prop. I per tant, a mesura que anaven acostant-se, ells anaven fent servir una fona o l'altra indistintament. El foner de la dreta també el veiem bastant grec, i a més amb aquest escut de les Balears, que no existeix, que això és una recreació que algú ha volgut fer de forma intencionada, i el del mig és possiblement el que més s'assemblava, excepte la cuirassa aquesta del mig. La cuirassa que du seria molt més el sarró del primer, molt més semblant a com devien ser realment els foners, perquè està documentat que també duien una javelina curta per quan efectivament s'havien d'acabar integrant a dins el que és la infanteria. No duien armadura, això els feia córrer molt més ràpid que el reste dels exèrcits, i per això eren tropes d'elit. Per tant, un moment d'èxit, perquè aquest cos dura com a mínim 5 segles estant al capdamunt del... Eren els messis de l'exèrcit del moment. Tercer moment d'èxit, la fundació fenícia d'Eivissa. Això comença en el segle VII abans de Crist i és un fet transcendental. Per què? Doncs perquè la conquesta o la creació fenícia, que després direm fenícia púnica i direm púnica, però no està molt clar si va ser una fundació dels que venien en origen des de Fenícia o una fundació des de Cartago, encara s'està discutint, hi ha dues teories al respecte, com tot el que passa a la història de les illes, sempre hi ha dues teories com a mínim. Llavors, el que sí que està clar és que la fundació fenícia d'Eivissa implica un moment d'esplendor molt important. Eivissa serà molt més rica que Mallorca i que Menorca perquè comerciarà. Comerciarà amb Marsella, comerciarà amb Barcelona i començarà també amb el Llevant i amb el sud de la península ibèrica. I per tant, tindrà un moment d'esplendor que se traduirà en una riquesa sobretot ornamental i en una riquesa
de les tombes mortuàries, que seran molt més importants que no les tombes de la cultura talaiòtica. Llavors, a poc s'iniciarà la colonització de tot el territori amb un desenvolupament important de l'agricultura i Eivissa estarà per davant de les altres illes en aquest moment de l'antiguitat, i tindrà una trajectòria totalment separada de les altres illes fins a la conquesta romana, que la farà ser molt més esplendorosa que Menorca i que Mallorca. Tot i això, la cultura cartaginesa, la cultura púnica, la cultura fenícia-púnica, és una cultura que no deixa grans monuments funeraris, no deixa grans construccions megalítiques, com les dels pobladors inicials de Menorca i de Mallorca, que fan els grans talaiots, les taules, etc. En aquest cas, és una cultura molt més dedicada al comerç i a l'ornamentació. I, per exemple, aquí tenim una de les troballes ja d'un grandíssim nivell escultòric que s'ha fet a les necròpolis eivissenyes. Saltem en el temps i ara saltem en pla bèstia, perquè no parlaré dels romans. Per què? Perquè no és un èxit balear, és un èxit romà. I per tant ens anirem directament a l'esplendor musulmà. Que tampoc hauria de ser un moment allò que diguis, no, és un èxit de les illes. En realitat, no, en principi, però sí al final. Quan els diferents regnes de taifes es vagin dissolent a la península Ibèrica, les illes passaran a dependre de diferents senyors feudals i aquí tindrem moments propis. El moment de la conquesta inicial s'ha d'inscriure a dins del període de conquesta general de la península Ibèrica. En aquest cas, tarden una mica més. La conquesta de Mallorca, en aquest cas, es produeix l'any 290 de la Gira, el 902-903 de l'era cristiana, i va enfrontar les tropes d'Issam al-Qawaini, és igual, ja està escrit, amb la resistència del rum de les Illes Balears. Què vol dir el rum de les Illes Balears? Era la població local que quedava després del pas de romans, de visigòtics, de fins i tot vikings, que vam tenir a Mallorca, etc. I de l'administració de les illes sota l'imperi bizantí després de la caiguda de l'imperi romà. Per tant, aquesta població local fa una resistència bastant gran, uns 6-7 anys aproximadament, a un dels llocs que serà clau en el futur, i ho veurem, que és el Castell de l'Aró. El Castell de l'Aró ja era mític en aquell moment, i aleshores el rum de les illes s'atrinxera a la fortalesa més inespondrable que tenien en aquell moment. Llavors, a les diferents etapes, veureu que els senyors de Mallorca de l'Almirat de Còrdova són els que la conquereixen del 902 en el 1012, després passa a dependre de l'Almirat de Dénia, del 1009-1012 fins al 1076, després hi ha els emirs independents de Mallorca, els almoràvits, seguits pels almohades, que serà els que es trobaran el rei en Jaume quan arribi amb Ayuya Muhammad ibn Abi Imaram at-Timanali, que era el senyor de la ciutat de 1208 a 1229, resumit en un carrer de Palma amb el carrer d'Abu Yahya. S'ha acabat, fora problemes. Vestigis interessants? Doncs mireu, no he aconseguit trobar cap foto sense la bandera espanyola, tot i que ho he buscat. Això és el Palau de l'Almudaina i no té fotos sense bandera espanyola perquè actualment això és Patrimonio del Estado. És un dels palaus en què si el cap d'estat no anés a Marivent podria anar en aquest palau. De fet, un dels sopars que fan cada any amb la gent amb les autoritats de les illes es fa un a Marivent, el de l'inici de l'estiu, i un a l'Almudaina, el del final de l'estiu. Veieu l'arquitectura totalment musulmana i aquí arribem a una de les curiositats històriques. Això, algú sap dir què és? Què diríeu que és això? La clau potser és que malament, però potser la porta pot donar una indicació important. No, és el baptisteri de Florència, les portes de Brunelleschi, i si us fixeu en aquestes dues columnes aquí,
tenen una història molt important. Què va passar quan els musulmans es queden a Mallorca? Doncs que, evidentment, els cristians no es queden de mans plegades i s'inicien diferents croades en diferents moments. Una d'elles és la famosa expedició catalano-pisana cap a Mallorca. Aquestes dues columnes eren traslladades per mar des de l'actual Líban per embellir el Palau de l'Almudaina. La flota pisana, en aquest cas, va enfonsar el vaixell que les portava i se va quedar les dues columnes com a botí de guerra i les va situar a l'entrada de Pisa a l'any 1114. En un enfrontament entre Pisa i Florència, repúbliques enfrontadíssimes en aquell moment medieval, Florència va guanyar la guerra i què va fer? Endur-se'n el símbol que simbolitzava l'entrada a la ciutat, que eren aquestes dues columnes, i les va incorporar tardanament a un dels seus símbols religiosos més importants, que és el baptisteri. Per tant, aquestes dues columnes que ara trobem en un dels edificis més coneguts i més importants arquitectònicament del món, havien d'estar originàriament a l'Almudaina de Palma. Per tant, una història d'aquestes de... És com allò de, i si Pere el catòlic no hagués perdut la batalla de Moret, doncs Occitània seria catalana, no? Doncs si en aquella batalla marítima els musulmans haguessin guanyat, aquestes dues columnes no serien en el baptisteri de Florència, serien en el Palau de l'Almudaina. Però la història és la que és i no la que hauria pogut ser. Per tant, avançarem de cap a l'epicentre del que és l'exposició d'avui, perquè si fem 10 moments d'èxit, el 5è és el que toca i no sé com ha anat a parar la literatura medieval. Serà que jo soc escriptor i no historiador? No ho sé, però a mi em sembla que la literatura medieval de les Illes Balears són, no sé si un dels 10 moments d'èxit, segur que sí, però no sé si fins i tot seria el gran moment d'èxit de tota la història de les Illes Balears. Per mi, sens dubte, ho és, juntament amb la literatura del segle XX. Llavors tenim 3 figures inqüestionables, Ramon Llull, Anselm Turmeda, i una que no és tan inqüestionable, però que per mi és la més divertida i la més simpàtica, que és Guillem de Torroella, l'autor de la faula. Ramon Llull, doncs, no cal ni presentar-lo, com aquell que diu, perquè ens matxaquen amb Ramon Llull cada dia, però va néixer el 1232, mor el 1316 a Tunis, això sí que és important recordar-ho, que és a Tunis, on mor, i va ser un escriptor, filòsof, místic, teòleg, professor de missioner, tot el que posa aquí, però sobretot el que destaca és que la seva obra l'ha redactat en 4 llengües, en català, en occità, en llatí i en àrab. I a mi de tot el que fa, de tota l'obra que crea, el que em sembla més fascinant és l'escola de traductors de Miramar, que continua sent visitable avui en dia, a la Serra de Tramuntana, on el que feia era traduir el màxim d'obres catòliques, cristianes, cap a l'àrab, per tal de convertir en els infidels, donant-los els textos en la seva llengua. Aquest esperit de la traducció és quelcom que perviurà al llarg del temps com a eina de cultura de Ramon Llull. Ramon Llull vol convèncer a través de la paraula i no vol convèncer a través de l'espasa. I, evidentment, és el primer que emprarà la llengua catalana per fer divulgació científica, tècnica i també per escriure obres de filosofia, que això és el gran mèrit que li hem d'aplicar a Llull, a banda que té una obra de 240 títols, que no és que sigui precisament poca cosa. Si algú està interessat en la seva vida, el Vida coetània és un llibre deliciós, però a més tenim obres per entrar-hi molt fàcils, com el Llibre de les Bèsties, o fins i tot el Blanquerna mateix, que és un llibre molt senzill, per després poder anar entrant en els arts de trobar la veritat. El llibre de cavalleria és un llibre també deliciós per entendre els perits de l'època. Ell feia de tot. I a mi m'agrada el Llull que no era convers encara a la religió. El Llull que anava amb el cavall encalçant les al·lotes per Palma i entrant a les esglésies. Fins a 5 vegades va entrar a una església perseguint alguna mossa, l'home, abans de tenir les seves conversions, i era un grandíssim poeta trobadorès del qual s'ha perdut tota l'obra. No tenim
pràcticament res. El segon autor que tenim en disputa és el senyor Vicent Olmeda, que a mi em cau molt millor que Ramon Llull. A mi Ramon Llull me'l feien estudiar a l'escola obligatòriament i clar, això era una mica avorrit, no? Que també es mor a Tunis, curiosament, el 1423, és un segle més tardà, neix el 1355, i va ser un escriptor mallorquí, però convertit a l'àrab, convertit a l'islam molt ràpidament, primer era frare franciscà i després, desenganyat de la societat occidental, es converteix a l'islam. I va viure com a musulmà a Tunis tota la seva vida i dedicat a fer el contrari que Ramon Llull, dedicat a promoure i difondre els textos islàmics i la superioritat de l'islam com a religió en el moment de l'edat mitjana, i és, juntament amb Llull, l'únic escriptor clàssic en àrab i en català a la vegada. Són els dos escriptors que són clàssics per les dues llengües, no? I això també em sembla que és bastant bonic. Els seus llibres tenen una gran difusió, s'han fet obres de teatre, etc. I jo destacaria el llibre dels lots amonestaments, sobretot la disputa de l'Asa, llibre absolutament deliciós, i les cobles de la divisió del Regne de Mallorca, que és un encàrrec comercial. I després arribem al senyor que més em fascina, a mi, que és en Guillem de Torroella, que se suposa que va néixer el 1348, que se suposa que era un cavaller, no sabem pràcticament res d'ell, i que va ser un poeta mallorquí d'ascendència empordanesa, com la majoria de la població mallorquina, perquè si Salam és perquè venim de l'Empordà, bona part de la repoblació. Va viure durant el segle XV, va escriure la faula en occità, però un occità ja molt acatalanat, i algun fragment en francès. I això va fer-ho el 1370. Aquesta obra la podem inserir de ple a dins la matèria de Bretanya, és a dir, aquelles obres que segueixen el rei Artús o els seus cavallers d'alguna manera. I què ens explica la faula de Guillem de Torroella? Doncs molt senzill. Un dia, un cavaller surt amb el seu cavall i veu una gavina que està posada damunt d'una roca, i ell vol pujar damunt de la roca, perquè la gavina li ha parlat. La gavina no és una gavina, és un ocell estrany, el que després troba, ell pensa que és una gavina, però és un ocell estrany, que li ha parlat, puja damunt de la roca, i la roca no és tal, la roca és una balena que se l'emporta per designis de la fada Morgana fins a una illa, suposadament Sicília, que no és res més que la famosa illa d'Avalon, on van a retirar-se o a viure a l'eternitat tots els cavallers de la taula rodona i de la matèria de Bretanya. I aleshores el rei Artús està molt avorrit i necessita que algú li conti què fan els cavallers d'avui en dia. I Guillem de Torroella té aquesta virtut. Ha d'entretenir el rei Artús fins que el rei Artús li diu d'acord, doncs ara marxa i explica què fem nosaltres a la teva gent. I aleshores el viatge es tanca en què la balena torna al port de Sóller amb el cavaller a sobre i que explicarà com viuen el rei Artús i companyia en el seu exili daurat a Avalon, que no és tal l'exili daurat perquè es veu que era bastant avorrit, si Guillem de Torroella els ha d'anar a divertir. És una obra absolutament deliciosa que, clar, jo que soc molt fan de la tradició artúrica, doncs trobo que és una aportació senzillament genial. I tan genial és així que he decidit que la feia una mica més gran que els pobres Ramon Llull i el pobre Vicent Olmeda, que tot sigui dit que el pobre Ramon Llull amb aquesta cara de turmentat, no sé si devia tenir molts arguments per convèncer a la gent, però vaja, va viure una vida tan llarga per l'època que això, que les imatges que tenim són aquestes. Però ja us dic que el Llull jove té una novel·la que algú hauria d'escriure, perquè allò d'anar perseguint les al·lotes, i a més que la seva família, per exemple, la seva mare era una Arill i descendia directament de l'Alta Ribagorça, i per tant allò que dius com arriben dels senyors d'Arill a Mallorca, té un món fascinant per explicar-se. Sisè moment d'èxit, aquest és relatiu, però és la primera vegada que les Illes Balears existeixen com a tal, totes elles, que és durant el Regne de Mallorca o durant els 80 anys del que s'anomena el Regne Privatiu. I no eren només les Illes Balears el que formaven part del Regne Privatiu, sinó també
totes les possessions territorials a l'actual administració francesa dels reis de Mallorca, sobretot Montpeller, el Rosselló i, evidentment, Perpinyà, on tenim el castell dels reis de Mallorca, que per alguna cosa se'n diu així. Llavors, què va passar? Doncs que quan es mor el rei en Jaume, el rei conqueridor, el 1276, es fa efectiu aquell testament del 1262 que possiblement sigui un dels majors èxits de les Illes Balears i a la vegada un dels pitjors desencerts de la política catalana, perquè allò de fragmentar els regnes entre els teus fills no ho havia fet absolutament ningú, i podem discutir si això va ser bo o dolent, però el que sí és cert és que Jaume queda com a rei, això sí, sotmès a vasallatge del seu germà. Quan el seu germà Pere és excomunicat pel papa, ell pensa que el tracte de vasallatge es pot trencar perquè si estàs comunicat i ell et deu fidelitat al papa, doncs pot ser un bon moment per trencar lligams amb un germà que no acaba de portar-se bé del tot. Però Pere no li va fer ni punyetera gràcia i diguéssim que va fer una invasió de Mallorca que ara veurem quins són els resultats. El que sí és cert és que els estats, és a dir, si Pere hagués mort sense cap descendent masculí, hagués passat en el seu germà Jaume, el rei de la corona catalana aragonesa, i si Jaume hagués mort sense descendència, el regne de Mallorca s'havia de reintegrar a la corona catalana aragonesa. Però com que els dos tenen descendència, doncs això no passa i s'inicia una nissaga a Mallorca que anirà des del 1906 fins al 1985, quan es recuperarà des de Catalunya el control. El que passa que després el papat obligarà a restituir el regne de Mallorca el 1999 i arribarem fins al 1343, quan el dissortat Jaume III de Mallorca perdi el cap a la batalla de Llucmajor. I no perd el cap metafòricament, sinó que perd el cap físicament. Llavors, els sobirans privatius, que resideixen normalment a Perpinyà, però que viatgen sovint a Mallorca, seran Jaume II, Sanç I, que si aneu a Valldemossa i us hi passegeu trobareu el palau del rei Sancho, és aquest Sanç I, perquè tenia molts problemes respiratoris i el que fa és establir-se allà. I després Jaume III, el dissortat, tot i que tenim uns quants successors, Jaume IV i una germana seva, una neboda seva, que seria l'equivalent illenc en allò que a Catalunya es coneix com els urgellistes, reis que no regnen però que volen mantenir la possibilitat de regnar. I què va passar? Doncs, us en recordeu del Castell de l'Aró? Doncs en el Castell de l'Aró, que havíem vist que és on resisteixen el rum contra la invasió musulmana, es produeix un dels fenòmens, no sabem si llegendaris o reals, de la resistència dels homes de Jaume II de Mallorca contra Pere. Pere envia en Fos, segons les fonts, a Mallorca, i es troba que Guillem Cabrit i Guillem Bassa estan fent la resistència en el Castell d'Aró. Arriben les tropes i toquen a la porta i diu Guillem Cabrit: qui sou vos? I diu: soc el rei en Fos, soc en Fos. I diu: bon peix per menjar al forn. I respon: i vos qui sou? Guillem Cabrit: com a cabrit que sou, us faré rostir quan conquereixi el castell. I efectivament, conquereix el castell, ensarten en Guillem Cabrit i en Guillem Bassa, que es veu aquí a la imatge, i els rosteix, fet que li costa l'excomunió papal. I fet que per poder tornar a ser beneïts per l'Església Catòlica implicarà el retorn del regne de Mallorca 4 anys després a les mans dels reis de la descendència de Jaume II. I aquí tenim el pobre home que perd el cap, el Jaume III de Mallorca, amb el qual s'extingeix una nissaga i s'extingeix un regne, el regne que per primera vegada havia unit a les illes. El regne de Mallorca continuarà existint formalment, evidentment, però integrat a la corona catalana o aragonesa, fins que
amb el decret de nova planta, passarà a ser Província de Palma, i després, només després, Província de Baleares. Setè moment d'èxit de les illes. Doncs clar, jo he anat a buscar moments èpics, moments interessants, moments que tenim nosaltres que un novel·lista podria escriure una novel·la amb aquests moments d'èxit. Doncs el corsarisme eivissenc. Per què? Doncs perquè els corsaris eivissencs eren molt bèsties, eren tremendos, eren sensacionals, eren uns grans mariners i uns grans homes de guerra. Ja Pere el Cerimoniós dona una primera ordre de corsarisme, etc. Però a partir del segle XVI i del segle XVII és quan el corsarisme balear es fa fort. I primer es fa fort a Mallorca i destacaran noms com, per exemple, el marquès de Solleric. No sé si heu estat a Palma, però si sou a Palma i aneu al passeig del Born, allà al casal Solleric, just mirant cap al mar, a la dreta, una mica per sobre d'allà on en Jaume Mates es va fer el seu palauet, doncs allà el casal Solleric. I el casal Solleric es va fer amb els diners dels corsaris. El marquès de Solleric no tenia títol nobiliari, el va comprar amb els diners que feia de la guerra del cors. Però en el segle XVIII els grans corsaris van ser els eivissencs. I què feien els eivissencs? Doncs assaltaven tot el que podien assaltar. Van començar assaltant sobretot les posicions musulmanes d'Alger i de Tunísia. Però com que això no bastava, doncs van començar a assaltar en els venecians, en els genovesos, van començar a assaltar en els catalans, van començar a assaltar vaixells menorquins, vaixells mallorquins, etc. Tot. I a més se'n sortien. Està documentat un capità que tenia 146 homes i 42 canons i 25 bombardes en el seu vaixell. Això és el doble del que duia el capità Henry Morgan a la seva nau quan va assaltar Jamaica. Per tant, el corsarisme balear era bastant bèstia i s'estenia des de Malta fins a Gibraltar. Però hi ha un corsari eivissenc, aquest mateix, que no me'n recordaré el nom, no l'he apuntat, l'hauria d'haver apuntat, que va assaltar 2 vaixells anglesos a la badia de Porto, en el riu, perquè van entrar per tot l'Atlàntic, els va perseguir, se li escapaven per Gibraltar, van anar remuntant la costa i se li anaven escapant, i a Porto finalment els va caçar. I després, com que no podia portar tot el tresor, els 2 vaixells, que estaven molt malmesos, els va enfonsar allà a Porto i només en van portar el botí. I, evidentment, va degollar a tots i cadascun dels mariners anglesos que estaven allà, per escarment d'altres futurs. I va dir, si passeu de Gibraltar cap allà, us haureu d'enfrontar amb mi. I llavors Gibraltar marcava un límit d'influència. Si heu llegit la novel·la Els argonautes de Baltasar Porcel, que parla del món del contraban, és un patró eivissenc el que s'endú la seva llanxa a recollir el tabac a Gibraltar per després desembarcar-lo a Mallorca, previ pas per Eivissa i per Formentera. Per tant, la tradició va continuar. I aquí tenim unes imatges de com era Eivissa més o menys del segle XVIII, això és donant-les de l'època, i la imatge de baix és el monument dels corsaris que et trobes en el port d'Eivissa i que ningú sap que està feta damunt de la sang de molta gent. És veritat que els corsaris eivissencs van frenar en bona part l'expansió de la pirateria musulmana, però no li van fer a cap presa que es posés per davant i, per tant, a mi em sembla un moment d'èxit brutal perquè van sobreviure. Hi ha un llibre que es diu L'ofici del corsari a Eivissa, que és bastant recomanable si a algú li interessa l'època. Un altre dels grans moments d'èxit de les illes és la dominació anglesa de Menorca i sort en vam tenir de la dominació anglesa de Menorca perquè va ser l'únic lloc on la llengua catalana va ser cooficial, juntament amb l'anglès, durant un segle. L'ocupació va començar a la conquesta austriacista de Menorca durant l'enfrontament entre austriacistes i borbonis a la guerra de successió espanyola i deixa l'empremta un remull d'anglicismes, em sembla que són 206, ara ho veurem, anglicismes incorporats al català. I els anglesos van ocupar Menorca en 3 períodes diferents, del 1708 a 1756, el moment més llarg, és el moment en què es fa el camí d'Encane,
I en Keynes fa una cosa que molts menorquins no li han perdonat mai, que és canviar la capital. Passa la capital de Ciutadella a Eivissa, i clar, els ciutadellencs encara pensen que van fer un mal negoci deixant-se conquerir pels anglesos, perquè van perdre la capitalitat. La segona és de 1763 a 1782 i la tercera del 89 fins al 802. Per tant, es pot parlar d'un segle, pràcticament un segle, de domini anglès a Menorca, que es tradueix, per exemple, amb aquesta... Ui, ara sí que ja no he fet res del que tocava fer. Amb aquest bloc, que es diu Camins cap a la sorra, que té aquí indexats tots els anglicismes i diu poc usat, molt usat, usat en el no sé què, el 62% el coneix, etc. Per tant, si algú té interès per conèixer tota la llarga llista d'anglicismes, aquí ell és. I ara el que no sé jo és com tornarem allà on estàvem. Però suposo que ho trobarem. Què? Espera't. Aquí. Perfecte. Evidentment, la denominació anglesa de Menorca el que va tenir és algunes figures intel·lectuals importants, però entre elles la de Joan Ramis i Ramis, nascut a Maó el 27 d'abril de 1746 i mort a Maó el 819, que va ser advocat, escriptor, historiador, fundador de la Societat Maonesa de Cultura, però a més conegut sobretot per la seva trajectòria literària, que destaca sobretot Lucrècia, que segueix els esquemes clàssics del teatre de Racine, però passat per models anglesos i adaptats al català, a la qual cosa crea una obra literària absolutament singular que encara avui en dia es representa cada any a Menorca i que val molt la pena, no dic jo de llegir-la, que sí que val la pena, però sobretot val molt la pena d'anar a Menorca coincidint amb una de les representacions perquè es fa molt bé i la tenen molt per mà. I aquí tenim una imatge del que podria haver estat un dels 4 desembarcaments anglesos a Menorca. Algun d'aquests vaixells, jo això no me n'entenc gaire, no sé quin d'ells, és el que s'anomena una bricbarca, paraula incorporada al català gràcies als anglicismes que sobreviuen avui en dia. El moment novè de l'èxit de les Illes Balears és el més qüestionable de tots, ho reconec. És Maura i el maurisme. I dius, home, per què poses Antoni Maura, un senyor que va ser president del govern espanyol, com a moment d'èxit de la història de les Illes Balears? Doncs molt senzill, perquè és l'única vegada, exceptuant també el Matutes després, en què algun illenc ha tingut alguna mena de poder en el govern de Madrid. I això com a mínim és destacable. Era un poder conservador, de dretes, que sigui, però Maura va intentar reformar el govern des de dalt. Va intentar promoure una reforma des de dalt que acabés amb el tornisme, que acabés amb el caciquisme, i no se'n va sortir, evidentment. Va ser president 5 vegades en el regnat d'Alfons XIII, i només va tenir un govern llarg de 2 anys, que s'acaba en la Setmana Tràgica de Barcelona. Però així tot, clar, abans havia estat ministre de Gràcia i Justícia, ministre de Governació, etc. És ministre en els pitjors moments de la història d'Espanya, en el moment en què Espanya s'ha estat dissolent, estan prenent totes les colònies, etc. Doncs ell va aguantant així com pot i després és president del govern. Va intentar promoure aquesta reforma des de dalt, no se'n surt, i a més és un senyor que té, si mireu la imatge, el rècord d'intents d'atemptat contra un polític a Espanya. Fins a 5 vegades van intentar matar-lo. Una d'elles el van ferir en un braç amb un tret de pistola, aquest el van ferir en el pit, però com que duia una medalla d'un toisson de no sé què punyetes, com a president del govern, el ganivet es va quedar contra el toisson i no el van arribar a matar. 2 van ser avortats per la policia abans de començar i un tercer van ferir
en el xofer, perquè el xofer va accelerar el cavall, i van ferir en el cotxer amb un tret i a ell no li van fer res. Es pot dir que amics no sabem si en tenia molts, però d'enemics en tenia alguns de persistents, com a mínim, que intentaven matar-lo, però no hi havia manera. 5 intents d'atemptat per 5 presidències del govern espanyol. Hem de pensar que estem parlant d'un moment en què el magnicidi i regicidi era l'esport europeu per excel·lència. És el moment en què són els anys en què s'ha matat a Sissi, són els anys en què s'ha matat en els reis grecs, és el moment en què s'han fet atemptats contra els presidents francesos, etc. Per tant, intentar matar algú amb una mica de significació era una cosa que els anarquistes, sobretot eren bandes anarquistes les que ho intentaven, tenien per mà, i possiblement el moment d'èxit més brutal serà l'atemptat de Sarajevo del 1914, on s'ha de veure que la història és curiosa, perquè el primer intent d'atemptar contra l'arxiduc fracassa i ell s'entesta en anar a veure els ferits passant pel mateix camí que estava previst, que és quan realment el maten, no? I per tant, diguéssim que s'ho va buscar una mica, també la mort. Maure canviava de camí, això sí que és veritat, i se'n va sortir gràcies a això, a la medalla del Toisón de no sé què punyetes que li havien donat, que era ser president. Però clar, és el moment de màxim esplendor polític que tindran les Illes Balears, no en tindrà cap d'altre, excepte Abel Matutes com a ministre i Jaume Matas com a ministre de Medi Ambient en el moment del Prestige. Que ja em diràs, si això pot passar a la història, no? Vull dir, clar, el fan ministre de Medi Ambient quan se t'enfonsa un petrolier carregat de d'això i l'actual president és el que deia, lo de hay unos hilillos, que s'estaven escampant. Doncs era aquell moment il·lustre. Clar, trobar el desè moment, doncs en podríem trobar uns quants. Podríem trobar, per exemple, l'establiment del hipisme a Eivissa, seria un moment interessant, però és un moment relativament curt. Podríem trobar el moment, per mi, important de les protestes ecologistes dels 70s i dels 80s que acaben salvant-se de Dragonera, per exemple, i molts altres espais naturals, però són moments molt puntuals, i l'únic gran moment transversal serà el de la literatura contemporània del segle XIX i XX, i m'he permès el luxe d'agrupar-los una mica així per uns quants, dels que podrien ser escriptors, que podrien ser de llista, agrupar-los per afinitats entre ells, no? I llavors tindríem dos clàssics, Joan Alcover i Costa i Llobera, inqüestionables. Tindríem un provocador com Llorenç Viallonga, i la poso com a provocador perquè per mi la gran obra de Llorenç Viallonga no és Beant, sinó que és Mort de Dama, una obra que en 1931 critica la societat mallorquina del moment i la destrossa de dalt a baix, i fa una gran revolució. Tenim poetes extremadament influents com Bartomeu Rosselló Pòrcel. Salvador Espriu no seria res sense Bartomeu Rosselló Pòrcel. Per tant, la influència de Bartomeu Rosselló Pòrcel indirectament a la literatura catalana és altíssima. Palau i Fabra no seria res sense Bartomeu Rosselló i Pòrcel, i molts altres poetes que en reconeixen el llegat en només 24 anys quan es mor en el sanatori del Brull durant la Guerra Civil, i per tant és allò la gran esperança de què podria haver fet un noi que només escriu 3 llibres de poesia. Genis universals, per mi Blai Bonet o Marià Villangómez són 2 genis universals, equiparables a qualsevol poeta europeu del moment. Tenim maleïts com Miquel Bausà, que vivia en un rulot i que durant molts anys, durant 15 anys, un director general de política lingüística del govern balear li portava l'esmorzar consistent en una bossa de querites i una botella de xoriguer. Això era el seu esmorzar durant 15 anys. Tenim poetes singulars com Damià Huguet, que fa una obra absolutament trencadora, conservadíssims com l'eivissenc Jan Serra o Pons o l'eivissenc Manel Marí, que són ara mateix 3 persones que marquen el ritme de la poesia en català. Tenim narradors que han marcat la literatura catalana i la marquen, com la menorquina Esperança Camps, afincada a València, Pau Faner, Guillem Frontera, Llorenç Cavallà, Antoni Serra, Antoni Vicenç, Maria Antònia Oliver, volia posar aquí, està mal posat, Carme Riera, Sebastià Alzamora i tants altres. L'èxit dels poetes i dels escriptors insultantment joves, com en Jaume Pons de l'Orde, la Maite Brazales, el Pau Bodell, el Sebastià Portell i molts altres,
I, finalment, també cal destacar que les illes han estat un pol d'atracció de primer ordre per gent de fora. És a dir, jo crec que no s'entén la literatura o l'èxit de la literatura del segle XX sense les aportacions i el contacte que hi ha hagut amb la gent de fora. I aquí destacaria la figura de Robert Graves, sobretot, perquè s'hi viu molt de temps, i de fet està enterrat a Mallorca, però també de la Gertrude Stein. La Gertrude Stein, que és la persona que descobrirà la generació perduda, la persona que imprimirà o farà imprimir l'Ulisses de Joyce a París, la persona que descobrirà Hemingway i que posarà en contacte a Hemingway amb Miró perquè li acabi comprant el quadre de la Masia, la persona que posarà a Hemingway en contacte amb Picasso, que farà de relacions entre molta altra gent i que s'estableix en el terreno el 1915-1916 per passar un dels hiverns de la guerra. D'aquí sortirà una reflexió important en el llibre que escriu ella, d'autobiografia d'Alice B. Toklas, on hi ha uns capítols dedicats a això, però a més doncs una famosa frase que li diu a Robert Graves: vés-te'n a Mallorca si pots resistir el paradís. Tenim l'Albert Vigolà Stelen, que fa una de les millors novel·les sobre la Mallorca de la preguerra. Tenim en Robert Creeley, que és el gran poeta de la generació, un dels grans poetes de la generació Beat, que fa que la generació Beat s'inventi a Mallorca. Els primers poemes que publiquen Allen Ginsberg i companyia els publiquen en una revista que es diu Black Mountain, que s'editava des de la impremta de mossèn Alcover i que feia les galerades amb Robert Creeley quan vivia a Banyalbufar. Per tant, el moviment poètic més important del segle XX de la literatura mundial neix a la impremta de mossèn Alcover. Evidentment no he posat el diccionari perquè seria un altre dels grans moments d'èxit de les illes, però em sembla que s'engloba dins d'això. Tenim Camí i l'àvia menorquina de Camí, l'àvia menorquina Camí, la seva àvia era menorquina i acaba sent Premi Nobel, i demà passat comencen unes jornades molt importants a Menorca, precisament en el 60 aniversari de l'atorgació del Premi Nobel, on el que farà serà reivindicar precisament aquest origen familiar, si més no. Però tenim Miran Kundera, que per exemple escriu una part important de les seves obres en un xalet de carrejada sense que ningú se n'assabenti, en ple hivern, el lloc més barat que troba, i va escrivint alguns dels seus llibres. I després deixem que acabi la intervenció d'avui parlant-vos d'un moment vinculat amb l'èxit, però vinculat amb el fracàs, que és Agatha Christie. Èxit perquè Agatha Christie ve a Mallorca. Per tant, dius, home, està bé que l'Agatha Christie puguem triar qualsevol lloc del món, doncs vingui a Mallorca. Fracàs per dues coses. A Mallorca escriu la seva pitjor novel·la, que és Problema a Pollença, una novel·la absolutament horrorosa. A mi Agatha Christie no m'agrada, però aquesta encara m'agrada menys. Això sí, es pot reconèixer l'Hotel Sis Pins, que encara existeix a Pollença, per tant, si hi aneu podeu veure l'escenari, però passa el següent. Arriba l'avió i Agatha Christie viatjava d'incògnit. I es troba que hi ha un caramull d'autoritats esperant a la pista de l'avió, amb un ram de flors molt gran. I comença a pensar, ara aquesta gent, com s'ha assabentat que jo he vingut, no sé què, tal, com està molt preocupada, jo venia d'incògnit, no sé què passa, tal. I resulta que no, que el que passa és que les autoritats del moment decideixen que és el moment de fer publicitat a les illes i que ha arribat el moment de ser la turista 1 milió. I la turista 1 milió li donen a una noia que viatjava 3 files més endavant, l'Agatha Christie, absolutament espectacular i guapíssima, que rep els daixons. I Agatha Christie s'emprenya com una mona. Ella no volia ser reconeguda, però clar, diu, tal. O sigui, van i li donen la raó, ningú m'ha reconegut, ningú tal. Bé, doncs les autoritats de l'època van perdre la gran oportunitat de poder haver aprofitat Agatha Christie com a turista 1 milió i per fer la millor campanya publicitària del moment, i li van donar a una al·lota que evidentment era molt més guapa i molt més garrida que Agatha Christie, però que no era ni la meitat de coneguda. Per tant, el nivell cultural de les nostres autoritats, diguéssim que continua en l'estàndard aquest de coneixement del personal que ve de fora.
Al final, la conclusió és que sí, que en 30 segles sempre es poden acabar trobant 10 moments sobre els quals, com a mínim, un escriptor escriuria, no sé si una novel·la, però algun relat, alguna història, alguna anècdota curiosa que fa reconciliar-nos amb aquestes pedres que surten al mig del mar, que potser algun dia sí que tindran una entitat per elles mateixes, però que ara de moment són cadascuna una pedra que surt allò de forma independent, però que entre totes conformen una història molt bonica que val la pena que coneguem. I moltes gràcies per l'oportunitat i pel rotllo que us heu fotut. El Seat Ibiza, El Seat Ibiza també estaria... Bueno, clar, podríem fer un moment catxondo i buscar 5 moments de desencert i podríem parlar de la balearització, de les discoteques d'Eivissa, etcètera, però no cal, deixem-ho en coses boniques, que també està bé. Els nens a Catalunya al segle XVI i XVII aprenen a llegir uns llibres que diuen els encèlades. I són Històries sense tormenta. I després també hi ha una cosa, el Llull, que existia a Barcelona, no sé si aquí al carrer, no? I una zona que deia el Pla del Llull, i realment sembla que són els avantpassats del Llull, que era una zona que està partida amb moltes peces de terra, però que totes estan en el Pla del Llull. I realment sembla que això també podria preguntar, que és, per exemple, aquesta incomunicació teòrica de la real entre les illes es dona a nosaltres els arxipèlags o és una característica d'aquest? no. Ara ella deia que a Canàries passa el mateix. Jo conec el cas de les Illes Açores i a Açores passa exactament el mateix. A Açores no passa a cada illa, sinó que a Açores passa cada grup d'illes, perquè les Illes Açores són 3 o 4 grups, no? I aleshores les illes occidentals entre elles tenen una relació, però no saben res de les illes orientals, no? I llavors hi ha aquesta disquisició. I a Cabo Verde, que també vaig ser-hi, les illes de Barlovento, les 4 de Barlovento, estan molt ben comunicades entre elles, però hi ha molt poca comunicació amb les illes de Sotavento, que estan molt ben comunicades entre elles. Per tant, són com si fossin 2 arxipèlags diferents, no? I és el mateix. I és el mateix estat, fins i tot, no? Vull dir que els estats que són a més estats insulars, amb diferents arxipèlags, també tenen problemes d'identitat molt grans. Per exemple, Cabo Verde ha hagut de posar doble capitalitat, perquè evidentment els de les illes del nord no reconeixien la capitalitat del sud. Si són mariners, Sí, però per exemple la tradició del corsarisme eivissenc funcionava que primer saltaven amb petits bots i petits llaüts, assaltaven grans vaixells i després es quedaven al gran vaixell que havia fet un anglès, per exemple. No? Mataven tota la tripulació i es quedaven en aquell vaixell i navegaven amb aquell vaixell. No el feien ells, sinó que el conquerien, l'assaltaven i amb aquell vaixell després anaven i en conquerien un de millor. I successivament anaven canviant el seu vaixell per un de més gran, però que era un que havien capturat, normalment. I la tradició de construcció ara mateix està bastant feble. Hi ha algunes drassanes a Mallorca, que és el cas que jo conec, hi ha drassanes de llaüts importants i hi ha una petita tradició de mestres d'aixa que es manté a la zona del Portixol, de Calagamba i així, de la Badia de Palma, es mantenen, i també de la part de la colònia de Sant Jordi i així, però fan petits bots mallorquins bàsicament de passeig, no fan vaixells allò grans, no. Hi ha una diferència entre mariners i pescadors. Quina tradició de pescadors hi ha? Mira, a continuació dient que el sector de la pesca representa el 0,2% del PIB de les illes. Tant, Sempre del 10%.
No, però sempre ha estat és a dir, Mallorca, a mi, la resta de les illes no ho sé, però Mallorca ha viscut durant molt temps d'esquenes a la mar. Hi havia els pescadors, sí, duien peix, però vivien d'esquenes. L'important era la terra. I el gran, és a dir, a Mallorca, quin és el gran problema que han tingut? La falta de 150 anys de burgesia il·lustrada. No? És a dir, nosaltres hem passat pràcticament, no vull dir de l'edat mitjana, però sí de l'època caciquil a la societat industrial sense passar pel desenvolupament industrial. No? I com hi hem passat? Doncs que el tonto de cada casa era el que se quedava a la marina, la terra improductiva. És a dir, el tercer fill, el primer fill era l'hereu, es quedava a la terra, el segon fill anava a l'exèrcit o a l'església, i el tercer o el quart es quedaven trossos de terra improductiva, la marina. La marina de sobte, l'any 50, hi pots fer hotels. I aquell que era el fill tonto passa a ser el ric, el que no ha tingut estudis, el que no sé tant. Teníem moltes esperances en la segona generació, en dir, bé, clar, ara no passa res, ara aquesta segona generació seran els il·lustrats. La segona generació només ha estudiat ESADE, Econòmiques i Administració d'Empreses a Madrid. Zero interès per la cultura i han fet el sistema de la balearització. És a dir, han importat el model balear al Carib. Sol Melià, Fluixàs, Escarrers, etc., que han importat aquesta manera de fer riu, etc. No? I clar, llavors, això eren, de cada un d'aquests, eren els tontos de cada família, els que no havien tingut estudis, els que els seus pares, aquest donen un tros de marina i que faci que pugui, saps? Perquè eren les terres improductives. Clar, perquè Mallorca, com a mínim, vivia d'esquenes al mar, volia només la terra. I els pescadors era l'ofici més degradat que hi havia. El més degradat de tots. Això no serà perquè la conquesta té una connotació feudal? No, la conquesta no té una connotació feudal, la conquesta és feudal. És feudal. La conquesta es basa en el repartiment. El valor de la terra per damunt. És que el primer que fa el rei en Jaume és atorgar... Si els divisencs han construït gairebé uns fenicis, és un estrany això. Sí, però per exemple, en la conquesta de Mallorca, el primer document que fa, el primer document és l'acte de conquesta, però el primer document que fa el rei en Jaume és el llibre de repartiment. I aleshores què fa? Reparteix la terra. No reparteix res més que la terra. Es agafa i comença a esbocinar. I diu, campanet per tu, sa pobla pel senyor no sé què, tal i qual. I es queden les mateixes famílies durant 8 segles. Es pot resseguir perfectament la propietat de la terra, canvia molt poc de mans, com a mínim fins al segle XIX. I són les famílies del repartiment. I això demostra l'arrelament de la terra que hi ha hagut i la poca sortida, la poca aventura dels mallorquins. En canvi, els ibisencs, que tenen molta menys terra, tenen un tros molt més petit, han anat a la mà. Però perquè des dels seus orígens ja anaven a la mà. Des de l'origen fenici ja tenen la tradició mercantil. Nosaltres vam fer un projecte de vaixell que la Dènia, La taifa de Dènia. l'antiga, Exacte, l'antiga taifa. va tenir taifa. Sí. Jo volia És una relació molt fluida. I a Menorca la gran sort és el segle XVIII anglès. Jo he parlat de la cultura només i de la llengua i tal, però el que fan els menorquins, el primer és introduir la vaca. És a dir, canviar el sistema agrari i el sistema de ramaderia. Introduir les vaques de forma massiva i les explotacions, i de fet, bona part de les explotacions ramaderes actuals venen directament del segle XVIII. I fer una petita revolució agrària, que ells havien fet a Anglaterra amb molt bona solució. No? I clar, Menorca es modernitza moltíssim en un segle. I possiblement per això Menorca té un tarannà absolutament diferent de les altres illes a nivell polític fins i tot. En canvi fan consellisme, pirateria, que són coses diferents. Sí. Per tant, ja hi ha una tradició de contraband il·legal. La tradició, clar, però la tradició de la pirateria i del corsarisme, has de pensar, per exemple, que en el segle XVIII aquest corsarisme ibisenc és per compte pròpia. I en canvi, el corsarisme mallorquí és per compte de la corona espanyola. En aquest cas, el capità Antoni Barceló, per exemple, que té una custòdia
meravellosa de plata a l'església de Santa Creu i que arriba a ser el mirall de la flota espanyola, era un senyor que comença de grumet amb son pare fent el cursari i acaba sent el mirall de l'armada. I aquest Antoni Barceló el que fa és fer el cors, però per l'armada espanyola, i fer la guerra contra els francesos i fer la guerra contra els anglesos que estaven a Menorca. Llavors, si podia agafar un vaixell anglès que anava a dur subministres, no tenia cap problema, perquè el rei espanyol li havia donat la patent de cors, no? Aquest senyor acabarà dirigint una armada, en un moment donat a Nova Amèrica, acabarà dirigint una armada de 23 vaixells. Un mallorquinet que comença a mirar les estrelles amb son pare en 7 anys a bord, que no té estudis. És a dir, té títol d'almirall, però no ha tingut estudis mai. No sap llegir una carta nàutica. El capità de Barceló no sap llegir una carta nàutica. La llegeixen els seus contrameses. Ara, és el més intel·ligent de tots, perquè clar, a vegades sempre diu, no, aquest farà això, anirà allà i mirarà aquí, agafarem aquí. Comença a capturar vaixells un darrere l'altre. En 14 anys ja havia capturat 3 vaixells, ell sol. Clar. Un altre èxit seria el Marc, no? El què? Un altre èxit podria ser el Marc. El Marc, el Joan Marc. Home, jo crec que és un geni. Joan Marc és un geni, és un fill de puta però és un geni. Són dues coses compatibles, no? Joan Marc, amb la Transmediterrània, agafava, per exemple, la menor de les coses que fa, cartilles de racionament, que han d'anar d'aquí a Mallorca, les duen al seu vaixell, la llet surt de Barcelona, normal, arriba a Mallorca descremada, agafa la crema de llet i la ven en els nazis i en els francesos a la vegada. Això és un geni, clar, però és un fill de puta, evidentment. No? Són dues coses perfectament compatibles. Clar, és un model, clar, és un model que jo he posat de fracàs, és a dir, jo no he posat cap model d'especulació, però hi ha carreres empresarials que evidentment són d'un èxit aclaparador. Vull dir, Sol Melià, Riu, Escarrer, Fluixà, Camper, el que vulguem, empresarialment són perfectes. Ara, és un model que jo no el vull, jo no el puc considerar d'èxit, no? Vull dir, però evidentment que si ho miréssim des de la perspectiva purament empresarial, són modèlics. O sigui, són allò que posen a primer de Sade, no? Primer de Sade és vostè fundi un imperi a partir d'un trosset de terra de la marina improductiva, no? I és això. I clar, jo no puc posar-lo com a model d'èxit, això, perquè em repugna.